Comenzaré como acaba la vicepresidenta. Sí, el Partido Popular se financiaba con dinero negro. Señor presidente, la pregunta de esta semana es com valora el Consell les últimes revelacions i quin efecte considera que tenen les noves informacions en la tasca del govern del Botànic de recuperar els diners saquejats durant els governs del Partit Popular. Com veu, la pregunta de compromís d'avui fa referència a tot allò que s'han confirmat en els últims dies sobre el finançament il·legal de les campanyes del Partit Popular. I dic confirmant perquè per a la majoria de valencians i valencianes no suposa cap sorpresa. És el que venim denunciant des de fa molts anys. És contra tot això, contra el que lluitàvem durant els anys durs en aquestes corts d'oposició. Contra un sistema que saquejava els diners dels valencians per a finançar il·legalment una campanya electoral. Diners de sanitat, educació i dependència que van acabar pagant els focs d'artificis de la plaça de Baus en el míting de Camps i de Rajoy. Amb un únic objectiu, continuar governant. Continuar governant per a continuar saquejant els diners dels valencians i les valencianes. I ja no ho diem nosaltres, ja no ho diu una denúncia de fiscalia, ja no ho diu un discurs en esta trona, ja no ho diu una investigació periodística. Ho han admès les tres potes de la trama. Ho ha confessat l'exencarregat del Partit Popular, Ricardo Costa, exsecretari general del Partit Popular en aquell temps. Ho han confessat els empresaris que van pagar il·legalment al Partit Popular mentre disfrutaven de concessions públiques. I almenys per a que consti en acta, m'agradaria llegir els seus noms. Enrique Ortiz, de Cívica, Gabriel Batalla, de Luasa, Vicente Cotino, Sedesa, Rafael i Tomás Martínez Berna, Hormigones Martínez, José Enrique Fresquet, Pavimentos del Suroeste, Enrique Jimeno, Faxa, i Alejandro i Antonio Pons, Dols i Piaf. I finalment, també ho han confessat els que organitzaven els actes, Orange Market, Pablo Crespo, Francisco Correa, Álvaro Pérez, els intermediaris. Partit, empresaris, intermediaris, les tres potes d'un sistema podrit. Però, senyor president, avui no voldria parlar només dels corruptes i dels corruptors, avui no voldria parlar només dels botxins. Avui també és dia de reconeixements. Perquè avui és el dia de reconèixer a les víctimes i als herois i heroïnes que van patir, que van lluitar contra tot això quan no era fàcil, quan defensar la dignitat semblava que era anar a contracorrent. Avui és el dia de reconèixer la tasca dels periodistes que van lluitar, que van treballar de valent per a conèixer la veritat, una veritat incòmoda al poder. Avui és el dia de reconèixer els mitjans de comunicació que es van atrevir a posar en portada aquestes denúncies i que després van patir pressions i marginació en esdeveniments i en política de publicitat institucional. Avui és el dia de reconèixer els empresaris marginats per aquest sistema. Avui és el dia de reconèixer la tasca dels diputats i diputades de l'oposició que van demanar documentació, que van investigar, que van denunciar les trames de corrupció, aguantant amenaces, aguantant insults. Diputats dels grups com Esquerra Unida, del seu grup, del socialista, del meu grup de Compromís. Avui és el dia de recordar aquelles samarretes, aquelles camisetes. I no, no era política espectacle, era la veritat. Havien d'utilitzar totes les armes per a lluitar contra un sistema que estava destrossant la nostra terra. Perquè hi havia moltíssima més dignitat en aquestes camisetes que en tots els trajes fets a mida dels corruptes. Avui és dia també de reconèixer totes les candidatures que van concórrer en l'any 2007 i que van formar part d'una competició desigual. Mentre uns feien campanya amb els recursos limitats pel que marca la llei, altres feien trampes amb diners que venien de concessions de la Generalitat Valenciana. I en Canal 9 i amb Eccleston, un atac a la democràcia, un insult als valencians i les valencianes. Senyor president, pot ser algú dirà allò que cal mirar al futur i que ens deixem i que passem pàgina? Ja ho hem dit moltes vegades, nosaltres hem de mirar el futur sempre, però no volem un futur de desmemòria, no volem un futur d'impunitat. No volem un futur on personatges com Francisco Camps continuen assessorant el Consell des d'un organisme públic. No volem un futur en el qual des de les institucions s'empara als corruptes. Volem un futur on les institucions lluiten per recuperar els diners furtats. Per això des de Compromís en els últims dies hem presentat una iniciativa en aquest Parlament per a que les Corts diguin la seva. I el que esperem és que d'assisca un posicionament fort, unànim, contundent, exigint a Camps la seva dimissió. I el que esperem també és que aquestes Corts donin suport al que el Consell faci el que està fent, recuperant els diners dels valencians i les valencianes. Perquè els valencians ja no serveixen les disculpes.
Els valencians ja no serveixen les palmadetes en l'esquena dels que ens clavaven la mà en la butxaca. El que volem és molt senzill, que tornen els diners furtats. Moltes gràcies. Moltes gràcies.